Molt bona tarda. Benvinguts a De la mà de la cultura, a República TV, Barcelona. Ens retrobem de nou per compartir amb vosaltres una tarda color a primavera i a lletres, amb un convidat, amb una llarga trajectòria, amb molts premis i amb moltíssima energia. Avui ens acompanya a plató l'escriptor i periodista Víctor Aleixandre. Molt bona tarda, Víctor. Bona tarda. Molta energia, Tinc aquí, en un petit resum, una quantitat, un bagatge, una quantitat de lletres impressionant. Hem de fer alguna cosa en aquesta vida, si no... Sí. Fem coses. Sí. I tu n'has fet moltes. I molt intenses. Sí, suposo, però sí. Però sempre he fet el que he volgut, és veritat. És important, això. Sí, sempre he fet el que he volgut. No m'ha agradat que ningú em digués el que havia de fer. No m'ha agradat mai. I quan no he pogut fer el que volia fer, me n'he anat. Sí. A vegades he deixat coses que eren molt bones, que potser pensant-hi no ho havies de fer, però no me'n penedeixo. És a dir, si no podia fer el que volia, no m'interessava i marxava. I així vaig estar. Per exemple, jo vaig estar 17 anys a Ràdio 4, quan va néixer Ràdio 4, la primera emissora en català, però quan em van dir que no podia continuar fent el que m'interessava, sinó que havia de fer altres coses, i aquella emissora anava cap avall, jo perdia una feina segura. Jo estava en plantilla i vaig dir, doncs, me'n vaig. No, si no puc fer el que m'interessa, no. Es van quedar molt parats, perquè, clar, deixar una empresa i una feina tan segura, i me'n vaig anar. I vaig quedar a la intempèrie, però no me'n penedeixo. No, perquè tot el que he fet després no ho hauria fet si hagués continuat allà. Són etapes. I quan tanques una porta, n'obres una altra i la vida continua i no passa res. I no passa res. No. Però això és una plantilla magnífica, no? L'aventura de la vida. No tothom s'atreveix. És que sí, clar, si tu vens a aquest món i no pots fer el que a tu t'interessa, què fas en aquest món? Quin sentit té la teva vida? Has vingut a viure la vida d'un altre? No té cap sentit. Per tant, tu has vingut a aquest món a fer el que a tu t'interessa, perquè si no fas el que t'interessa, estaràs fent el que li interessa a un altre. Però aleshores estaràs vivint la vida d'un altre. I la teva quan la viuràs? No hi ha més vides que la que tens. Aprofita-la. Si dura molt, fantàstic. Si dura poc, doncs el que hagis viscut no t'ho haurà pres ningú. Però no has de renunciar al que tu vulguis fer, per més que et diguin. Si tu creus en allò, ho has de fer. Ho has de fer. I assumir les conseqüències. A vegades són molt bones, altres no tant, però la llibertat, tu tens dret a la llibertat. El que no poden garantir és que la llibertat sigui equivalent de felicitat. Hi haurà de tot. El que no has de renunciar mai és a ser lliure, perquè si no ets lliure mai no podràs ni ser feliç ni res. És a dir, potser seràs infeliç, però a més, si no ets lliure, saps, segur que ets infeliç. Del tot. Clar, com a mínim, si ets lliure, a la vida hi haurà moments de tot, no? Com sempre, hi haurà moments de dolor, que n'hi ha, i hi ha moments meravellosos. Doncs hem vingut a aquest món a viure en llibertat, no en captivitat, tant si som persones com si som països o col·lectivitats, encara que ens diguin que no. Sí, perquè últimament la paraula no Ja. està molt de moda, no? Però... Sí. Però bé, nosaltres ja hi posem el sí, no passa res. Sí, no... Ja hi anem posant un sí. El no el posa aquell que no vol que tu siguis tu. Aquell que no vol que tu facis el que tu vols fer. És aquell que vol que tu facis el que ell vol que facis. I quan tu li dius, doncs mira, no, doncs no ho accepta. Si és demòcrata, ho accepta. I diu, bé, no m'agrada, però ho accepto. Si és totalitari, doncs aleshores utilitza altres eines per reprimir-te i fer que tu facis el que ell vol que facis. Perquè ell creu que tu has vingut a aquest món a complir les seves ordres. I quan tu dius no, és que no, doncs no, tu no m'ordenes. Aleshores, clar, hi ha un conflicte. Però bé, lluitar per la llibertat és una causa molt noble. I és el que fem, per exemple, els catalans. Lluitar per la llibertat. No hi ha causa més noble a la vida que lluitar per la llibertat. La teva o la d'algú. Si lluites per la llibertat d'un altre, també és una causa molt noble. Sí. Perquè la llibertat ja és la causa noble en si. Clar. I és igual Clar. on s'hagi d'anar per... El que no és noble és reprimir-la, impedir la llibertat d'algú. És que, saps? En nom de què? Hi ha algú que ho diu en nom de l'amor. Imagina't, si t'estima, que no et permet que siguis lliure. Imagina't si t'estima.
Doncs quan et diguin això, encara que t'ho digui una persona o un poder governamental, fuig, no t'ho creguis pas. No t'estimen. Perquè, clar, exacte. Realment no t'estimen. No, clar que no, en Diu que absolut. quan estimes un ocell l'has de deixar volar. Sí, clar. Perquè ja et torna, perquè vol tornar. Sí, i si no torna és la seva vida. Ho has d'acceptar. Clar, És així. clar. Bueno, he parlat d'energia i realment hem començat el programa amb molta energia i amb molta intensitat. És molt bonic per això el que has dit, m'agrada moltíssim. Hem vingut aquí a viure la nostra vida. Clar. I quan una cosa no t'agrada has de dir, doncs no, marxo i busco el que realment vull, el que realment em fa feliç. És que no hi ha causa més noble que la llibertat, perquè si tu no pots viure en llibertat la teva vida, estàs vivint la vida del que impedeix la teva llibertat. Imagina't, quin contrasentit. Totalment. En què consisteix la teva vida, justament, no? Doncs no. Ara diem no. No. Vas néixer a Barcelona, escriptor, periodista, i en molts camps literaris, perquè toques l'assaig, el conte, la novel·la, la dramatúrgia. Jo ho he preparat una miqueta en aquest ordre, no? Vull dir, he sigut metòdica en aquest cas, que normalment sempre dic que soc desinteressada, avui he sigut molt metòdica perquè tens moltíssima obra, no? I bé, fèiem una pretertúlia, ells convidats ja saben que preparem una miqueta tot abans. Llavors, en el camp de l'assaig has publicat un llibre, bueno, el primer, el Jo no soc espanyol, que a mi m'encanta per una de les anècdotes, no?, que comentava. Sí, m'han sortit moltes amb aquell llibre, clar, que és del 99, i en el 99 dir Jo no soc espanyol i parlar d'independència no és el mateix que el 2018. Catalunya, per sort, ha fet un canvi molt gran. I clar, és normal que... Per bé. Quan he parlat de que tenies un gran bagatge, estem parlant ja de l'any 99 i estem al 18. Sí, pràcticament són 20 anys, pràcticament. Bé, el 2001 despullant Espanya i després, amb proa també, 2003 despullats amb Joel Joan. Sí. A quatre mans. Sí, quan fèiem aquell llibre no les teníem totes, perquè érem conscients que hi ha algunes coses que jo afirmava que com que en aquell moment governava l'estat espanyol el José María Aznar. I bé, de fet és un personatge que hauria de seure davant d'un tribunal penal internacional per crims contra la humanitat, per tot el que va passar amb les armes de destrucció massiva que deien que tenia determinat país i que era mentida, etc. I això va causar moltes vides humanes. Però en aquell moment no tenien clar que precisament per la ideologia d'aquest personatge i del seu govern no ens pogués passar el que està passant ara mateix amb molta gent quan parla. I la manera en què jo em curava en salut per dir certes coses en el llibre Despullats era fent-ho en forma de pregunta. I qui pregunta, saps? No és el mateix que quan preguntes, no? És una reflexió que pots fer però no estàs afirmant absolutament res. Sí. I quan escrius has de ser... Quan a l'altra banda hi ha un poder democràtic, no hi ha problema, tu parles amb llibertat. Quan a l'altra banda hi ha un estat totalitari, aleshores has d'anar en compte perquè pel sol fet de respirar ja et poden portar a una presó i t'hi poden posar 30 anys. Pel sol fet de respirar i ser català, aleshores, doncs, davant d'això has d'anar amb peus de plom i has de ser més llest que ells. Clar. Sí, clar. Que no costa. Sí, no costa gaire, no, perquè el totalitarisme i intel·ligència no són sinònims, són coses són contraposades i, per tant, en la democràcia trobem més intel·ligència que en el feixisme. La intel·ligència i la cultura jo crec que van lligades, no? I van lligades molt a la democràcia perquè no és la permissivitat, sinó el respecte cap a les idees de tothom. Sí. És així. Arriba senyor president, també l'any 2003, l'autoestima dels catalans, que aquí és amb diversos autors. Diversos autors. Publicava aquí Pòrtic, 2003. 2004, el Cascarot, 50 dies de linxament polític d'una nació. Sí. Llavors ja passes al 2006, La paraula contra el mur, que aquesta va rebre el Premi d'Assaig Francesc Ferrer i Gironès. I ara es veu que realment Catalunya és la paraula i Espanya és el mur. I és això, és el mur.
tot és... Tot acaba... Això és el 2006, som el 2018 i és el mur, no? És el mur, el mur, el mur... Fins i tot el senyor Albiol deia que s'havia de fer un mur, que ell es vantava que són un mur, que l'estat espanyol és un mur. Ell es vantava de ser un mur. De manera que la denominació va molt bé perquè ja l'accepta el mateix poder, es considera un mur. I un mur, d'un mur no en traurà res. De la paraula sí, però d'un mur... Parlar contra una paret, no? Parlar contra un mur no té... Oi? No hi ha diàleg. Quan parles amb una paret, doncs... Jo recordo quan era petit, havia anat... La meva mare m'havia portat de visita en un sanatori mental de veure un senyor que estava allà tancat i tal, i a mi em cridava molt l'atenció, perquè veia persones que els deien que eren boges i tal, no eren agressives, però de petita va cridar, la tinc gravada una imatge d'un senyor que parlava amb les parets. Parlava amb les parets. I de nen petit em cridava, llavors, aquest senyor per què parla? Doncs, evidentment, la paret no li responia res. Doncs el diàleg de Catalunya amb una paret és zero. Per tant, no cal que parlis amb una paret. El que has de fer, si vols anar a algun lloc, és anar a aquest lloc, perquè si t'entretens a parlar amb la paret, no aniràs al lloc. Doncs tu ves fent i la paret... La paret continuarà allà. Clar, sí. I passaran els anys i aquella paret continuarà allà. Continua sent un mur, no, és un mur. Bueno, va creixent, si ningú la para la paret... Sí, no, clar, en els murs no hi ha flors, saps? No, no hi ha vida, realment no. Aleshores, arriba el mateix 2006, TV3 a traïció, Televisió de Catalunya o d'Espanya. Molta crítica, Sí. És un assaig... Sí, jo estimo TV3, crec que la majoria de catalans, perquè a diferència d'altres televisions espanyoles que neixen per raons lògiques, a Catalunya tenir una televisió pròpia significava un guany, una fita, i jo recordo amb emoció com amb les meves filles i tot, quan va néixer TV3 l'any 83, i era un moment molt emocionant, perquè tenies una televisió pròpia que parlava la teva llengua, tot això, i per tant TV3, la gent se l'estima. L'estat espanyol ha d'anar molt en compte en tocar TV3. Creu que és una cosa d'arribar i moldre, ha d'anar molt en compte. I jo no m'hi jugaria amb TV3 que no ho facin, perquè la gent s'estima TV3. És que és nostra. No és una televisió qualsevol, que dius, mira, això ho tanquem i s'ha acabat o la canviem. No, la gent s'estima aquella casa. Jo la criticava en coses internes, no la casa, sinó la casa, la TV3 la fa molta gent, hi ha gent de tota mena. Però jo no deia noms ni res, però perquè creia que els hi faltava un llibre d'estil catalanocèntric que donés la mesura del que és una emissora nacional. Hi havia qui que tenia aquest catalanocentrisme i aquí no el tenia, i encara passa avui. Però llavors en aquell moment passava molt. Però TV3 la gent s'estima aquella casa. I tocar TV3 és tocar alguna cosa molt, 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 molt valuosa. De manera que no es pensin que és com tancar un canal de televisió espanyola. Ni molt menys, ni molt menys. No. No. Què tornem a dir? No. Nosaltres, els catalans, 2008. Sí. I un títol molt bonic, La independència explicada al meu fill, l'any 2014. Sí, són llibres, aquests dos són llibres d'assaig. El Nosaltres els catalans és un viatge pels 5 continents a través de 20 persones que no han nascut als països catalans, però que hi viuen i que aporten tot el seu bagatge a nosaltres, és a dir, que ens enriqueixen, i ells s'han enriquit també amb tot el que han trobat aquí, han fet seu aquest país voluntàriament, se l'estimen, sense renunciar als seus orígens, perquè no tenen per què renunciar-hi. Qui ha nascut al Congo, o ha nascut al Senegal, o ha nascut a Sud-àfrica, doncs és meravellós, fantàstic, té la seva cultura. L'únic que ha fet és sumar la cultura catalana. Per tant, és un català de Sud-àfrica, un català del Senegal, un català de Mèxic, un català dels Estats Units, d'on sigui, no? I hi havia dels 5 continents. I aleshores, doncs, és molt maco tot el que aporta aquesta gent i el que ells també han rebut i com parlen d'aquest país. I te n'adones que les fronteres mai no són geogràfiques, sinó que són mentals. No? Perquè la cultura suma. Clar. Sí, ells han après català i a part tenen la seva llengua d'origen i ja està, i no passa res i ja està. I després la independència explicada al meu fill, clar, vol dir és un llenguatge planer, perquè no només adreçada a adolescents o preadolescents, que també, sinó per adults,
que a vegades la gent tampoc està tan polititzada i no té molt de temps per reflexionar en coses, i aquí ho dones, doncs, moltes preguntes que es poden fer i que a vegades no trobes la resposta. Aquí tens les reflexions una mica de moltes coses, oi? I era ajudar a això, fer-ho senzill, de manera planera, explicar què significa exercir el dret a la llibertat. I d'aquí ja passem al camp dramatúrgic, ja fem un canvi. No per anys, sinó per camps, ja ho hem separat. Eric i l'exèrcit del Fènix, l'any 2007. I és una obra que es va estrenar el 18 d'abril d'aquell any al Teatre Borràs de Barcelona, sota la direcció d'en Pere Planella. Pere Planella. O sigui, l'assaig, que és tan... no pot ser dur, però sí que si ho compares amb un teatre, és una literatura absolutament diferent, és un canvi de llenguatge, tot. Totalment, és de fer un canvi de xim. Sí, són coses diferents, és com, clar, però també és veritat que no ens vestim igual segons el que hem de fer durant un dia. És a dir, si has d'anar, si estàs per casa, vas d'una manera, si has d'anar a comprar al supermercat, doncs d'una altra, si has d'anar a treballar, la gent es vesteix d'una altra, si has d'anar a una festa, és a dir, segons on vagis, doncs, però continua sent tu. Això sí. Ara, hi ha qui no li agrada canviar-se i aleshores doncs, només va d'una manera, però a vegades no en saps. Jo, per exemple, no faig poesia, no en sé, no és un gènere que jo no el treballo, però en canvi els altres m'hi sento bé, molt a gust. I per tant, amb aquells el teatre no em costa, vull dir, no, m'agrada molt, me l'estimo. Home, i es nota moltíssim. Després d'Eric van venir Trifulques de la Catalana Tribu, l'any 2009, que es va estrenar al Museu d'Història de Catalunya. Sí, i després es va fer al Teatre Nacional i era la història de Catalunya explicada de 8 anys en amunt, per persones de 8 anys en amunt. I era molt divertida, molt maca. De la tribu catalana... De la Catalana Tribu, no? El títol ja és molt de... Era musical també, sí, era molt divertida. Amb música de l'Estoni Xuclà i lletres del Joan Vilamala, vull dir, va ser una obra molt... La gent sortia encantada, era una cosa tan maca, sí, feia gust. Ho disfrutes, se't nota moltíssim. Sí, clar. I aquí n'hi ha una que m'agrada moltíssim a mi també, i el títol ja diu molt, que és 11, 9, 14. Sí, exacte, sí. Aquesta és del 2013, és una obra estrenada a l'octubre, precisament al Born, al Centre Cultural de Barcelona. Aquí també totes estan dirigides per en Pere Planella, la majoria d'elles. Aquestes tres, sí. Aquestes tres, perquè veig que les tres bastant. 11, 9, 14, any 1714, una història molt divertida. Sí, perquè és un nen d'ara, del segle XXI, que viatja al 1714, a la vigília de l'11 de setembre. I et pots imaginar el xoc cultural que suposa per la gent, pels catalans d'aleshores, trobar-se amb un nen barceloní de l'Eixample que porta mòbil i la seva roba i parla com parla, perquè el llenguatge és d'ara modern, i el que fa, i quan agafa el metro, i els hi fa una foto, i tot això, pensa que és un botifler, que és un espia de Castella, i és molt divertida, això cultural, de fet estava pensada també perquè els nens s'ho passessin bé, i al mateix temps tens tota la història del que va passar. I aquí sortia molta gent en escena, moltíssima gent, hi havia com 60 persones en escena. Imagina't. Sí, música en directe, era tot molt maco, sí. Impressionant, doncs aquesta sí que és una de les que a mi m'ha cridat molt l'atenció personalment. Són llibres, estan publicats amb l'obra, el llibre està tota l'obra. Però em continua sorprenent, no?, aquest canvi de... Sí, la serietat de l'assaig i la serietat, la contundència de l'assaig per una cosa que és realment important, que es viu molt, i després aquesta alegria del teatre pels nens i... Impressionant. La joia de ser catalans, l'any 2015. Sí. Aquesta és una obra que, amb el Pere Calders, perquè la Universitat Autònoma va descobrir que hi havia... En Calders no va fer mai teatre, però van descobrir que havia començat a fer una cosa de teatre, però era només el començament d'una obra, i la va deixar i no se sap per què. I aleshores, aquesta obra es deia Taula Rodona, ell li va posar el títol de Taula Rodona, però ho va deixar. I aleshores, doncs, amb el suport de l'Ajuntament de Sant Cugat, jo vaig dir, doncs,
com que el que durava 15 minuts, allò d'en Calders, amb això no podies anar enlloc, i aleshores, doncs, dic, faré una història que conservi els personatges que ell ha creat i fins a fer 1 hora i mitja i fer una obra de teatre. I aleshores l'obra es va estrenar amb els dos, vam encadallar les dues obres juntes i no hi havia cap sotrac. Saps? Es tractava que no hi hagués cap sotrac i que tot fluïa, però s'acabava el tros Calders i començava el meu, i els actors ho deien, els personatges ho deien, no? Diu, en Calders no pot continuar, ens ha trucat perquè se'n va no sé on tal, i clar, continuarà el Víctor i tal, i l'obra continuava i era divertida. És una sàtira, per això diu la joia de ser catalans, és una sàtira dels catalans, de la nostra manera de ser, que si alguna cosa ens caracteritza és la impossibilitat, sembla que genètica, de posar-nos mai d'acord en res. És impossible que ens posem d'acord, no? Sempre discutim i el món s'acabarà i ens enganxarà discutint, els catalans. I és una sàtira d'això. Escolteu, heu de tornar a repetir totes aquestes obres perquè jo les vull veure totes. Els llibres hi són, clar, perquè quan una obra no se presenta et queda el llibre. Tenim molts clàssics, per exemple, jo a vegades llegeixo coses que no les he pogut veure mai representades. Perquè depèn. Però aquestes s'han anat representant totes? Totes. Les teves totes? Sí, totes. No, però dic, a vegades tu voldries veure una obra de teatre, però si no la fa ningú, no la pots veure. Només pots... El llibre. Tens el llibre, oi? El llibre queda. Sí. Abans que pugi el taló, també el 2016... Sí, aquest és un... I l'arrogància humana, adaptació de la novel·la, que ara parlarem de les teves novel·les, no? De la novel·la animalista de Cor de Brau. Aquesta la vau estrenar el 2017, l'any passat, a la Nau de Cultura de Valldoreix. Aquí la directora Trini Escrihuela. I després tenim la més recent, que està... Sí, calenteta. Totalment, que és La vida en un tren, no? La vau estrenar ara el mes de març. Sí, es va estrenar el Dia Mundial del Teatre i amb 100 actors en escena, músics, ballarins, era una cosa espectacular. Això només es podia fer, va tenir el suport de l'Ajuntament, sortosament, perquè si no només es podia fer el Teatre Nacional, amb un escenari, amb una escenografia meravellosa, espectacular. El Teatre Auditori de Sant Cugat és un dels teatres més importants de Catalunya. Té 400 metres quadrats l'escenari, es poden fer coses meravelloses. I aquí es va poder fer això. I era per commemorar el centenari de l'arribada del tren a Sant Cugat. I aleshores, doncs, bé, era una obra... És tot un segle i el que veies també està en el llibre, és a dir, que el que veus és tot un... a través dels diàlegs de les persones que pujaven a un vagó de tren, els vestuaris, els pentinats, sobretot de les dones, la música, les cançons, el que sonava, anava situant cada vegada en les èpoques de tot el segle, sí. Tot això anava canviant en funció de... Clar, i bé, és 100 anys. Sí. I ara et pregunto per aquesta perquè és la més recent, no? I és la que has viscut, més i poc, perquè 25, doncs un mes i poquet. Com ho vius tot això? Hi vas? Amb qui parles? Com ho coordines? Tema de vestuaris, de músiques, dels actors... Com ho vius tot això? No, l'autor de fet no intervé en això. Ja és cosa de direcció. L'autor escriu i fas l'obra. Tu dius com la vols, com te l'imagines, com tot això. Un cop l'acabes, ja passa a direcció. I aleshores és el director que li ha de donar forma a tot allò i és el que té la feinada de dirigir, clar, perquè s'ha de dirigir la gent de vestuari, saps? Pentinats, maquillatge, és a dir, una pila de l'escenari s'ha de construir, com us farà, saps? S'han d'encadallar tantes coses. L'autor pot intervenir, opinar, dir, escolta, això ho feu així i tal, jo aquest personatge l'he fet així, però més enllà d'això ja no és feina de l'autor. Però hi vas, tens la curiositat de viure'l, no? D'estar allà, Sí, pots anar a veure els assaigs i tot això, i quan s'estrena, doncs, esperem que tot vagi bé. Sí, clar. El dia de l'estrena, què estaves? A butaques o darrere? Sí, a butaques. A butaques vas estar. Sí, l'autor no està... No tens la inquietud d'estar darrere, de veure, de viure tot aquest... No, l'autor està sempre al pati de butaques, és un espectador més.
un espectador més, ja sí. La primera sensació, quina és? Bé, ja havia vist algun assaig, ja saps com respira, no ho veus de cop, de nou, no? No, però quan veus tot el teatre ple... Sí, no, realment és espectacular. Quan tanta gent a l'escenari, és brutal, és clar. Però és clar, és que aquí és la gran diferència, no?, d'un autor. Perquè tu quan escrius una novel·la, qualsevol llibre d'assaig, o un llibre de teatre que realment després no es fa l'obra, doncs tu pots tenir les crítiques d'algun crític literari o que et trobes algú que diu, doncs mira, Víctor, m'he llegit la novel·la, m'ha agradat molt, o doncs aquest tros millor, aquest tros pitjor, però en canvi, en aquest cas, veus tot el resultat i estàs a butaques i pots veure una mica tot l'ambient, la gent, comentaris, no sé com dir-te, aquesta és la diferència, no? Sí, perquè... La forma de viure-ho és diferent. Clar, perquè una novel·la, el lector compra el llibre i se'n va a casa seva i ell llegeix allà. I tu no sabràs ni qui és aquell lector. I per tant, doncs, les seves emocions, tot el que senti quan llegeix, és una cosa absolutament íntima i personal del lector. Si un dia el coneixes, et pot explicar determinades coses, però aquí s'acaba tot el contacte amb el lector, amb el receptor del llibre. I les emocions que li han produït els personatges són cosa seva. En canvi, quan tu crees personatges que han de ser damunt d'un escenari, doncs aleshores, clar, és com si agafen vida real. Són actors que interpreten aquells personatges, però tu escrius ja amb un altre llenguatge, perquè allò ha de ser dit, no ha de ser llegit, ha de ser dit. I una cosa que ha de ser dita no pot sonar igual que una cosa que escrita. Si no, a més que no hi ha naturalitat, és a dir, que saps? I si no fas literatura, com la gent, saps? Quan parli la gent no parla així. Un recital i ja està. No, clar, llavors és un altre... Els diàlegs han de ser... Ha de ser tot natural, ha de fluir. I clar, és maco veure que agafa vida pròpia amb els actors que diuen aquell text, però a vegades pateixes perquè tu has pensat aquell text que allò s'ha de dir de determinada manera. I si l'actor no ho diu d'aquella manera, no funciona. A vegades passa. Si dius això, et riuran. Si no fas la pausa, no el riuran. Encara que diguis el mateix, no riuran. Has de fer aquesta pausa. Sí, perquè si no la fas... És que ho he pensat perquè hi hagi la pausa. Si no la fas, no riuran, no funcionarà. I dic això, per exemple, hi ha altres detalls. Això ho digo més a poc, no ho diguis ràpid. No estàs fent televisió, estàs fent teatre. Per tant, no corris com si no hi hagués temps. I tal, no? Saps? Segons cada frase té una importància en teatre, cada frase, no cada paràgraf d'un actor. I això ho has de tenir molta cura i el director ho ha de saber transmetre, no l'autor, el director, però a vegades jo agafava algun actor i perquè, escolta... És que no te'n pots estar, no? Sí, clar, perquè dius, és que vull, si per exemple ha de riure, vull que et riguin aquí, si no, no funcionarà el que dius, o no emocionaràs si no fas la pausa. Has d'estar al pati de butaques enganxat a la butaca, no? Bueno, l'autor pateix perquè, clar, tu has escrit cada paraula i, per tant, tu saps com ha de sonar cada cosa. És normal, però al final això va sortir molt bé, molt bé, sí. Després surt bé, però aquell moment de... A veure... És normal, és l'autor, clar, és el seu fill, no? Clar, tots són fills, però la vivència d'escriure teatre és aquesta la diferència, no? Tu ho has dit. Tenen vida i els veus allà, no? Clar. És impressionant. Després, la temàtica, no? Un segle, i quan va canviar la música, una meravella, també. Sí, clar, sí, tot, imagina't. Sí, surt el franquisme, el nazisme, la Segona Guerra Mundial, surten piles de coses. Hem tingut? Els refugiats, surten un segle, del 1917 al 2017. I ja passem al conte i a la novel·la. El somriure de Bart Lancaster, en Pro, l'any 2005. Són contes aquests. El somriure de Bart Lancaster és un llibre que m'estimo molt, molt, molt. És un llibre primet, però no és un llibre de cinema, com ho podria semblar pel títol. Aquest títol és el títol d'un dels contes, només. I són 10 contes amb final sorpresa. I a vegades la sorpresa està a l'última línia. No a l'últim paràgraf, sinó a vegades està a l'última línia. Que dius, acabes el conte i de cop a l'última línia, patapam, no? Ve allà i són 10 històries curtes sobre la importància de l'atzar a la vida de les persones. El somriure de Bart Lancaster és això. Doncs, per llegir-lo, És que tots són molt interessants. Aquest a mi m'ha cridat moltíssim també l'atenció. 7 dones i un home sol. Premi Mercè Rodoreda.
Interessant. Aquí ja entrem en un... 7 dones protagonistes, clar, sí, perquè l'home aquest no ocupa un paper molt absolut, secundari, és important, però molt secundari, i sí, són 7 dones de diferents generacions i diferents. Els personatges femenins et costen més... Són els que més m'agraden, no, normalment són els que jo treballo, sempre, sí, perquè... Bueno, perquè la dona m'interessa més, potser l'home ja... Clar, jo soc home, ja el conec, ja sé com som. Ja sé com som. I no m'interessa gaire perquè ja sé com som. Vull dir, saps què passa? Però en canvi allò que no ets tu, la dona és un ésser molt més enigmàtic, molt més misteriós. La dona és un univers més críptic, saps? És molt més apassionant. L'home és més planer també, és molt més planer. I això el fa més senzill. Sempre el veus més venir, l'home és més, saps? En aquest sentit, la dona és molt més complexa, és un ésser molt més complex. I des del punt de vista literari, a mi m'interessa molt més l'ésser complex. Això no vol dir que, a veure, hi ha homes molt interessants i gent que... No em refereixo a això en general, però en general, saps? La dona és un món... El món mental de la dona, a mi, almenys a mi, cadascú faci el que vulgui, a mi m'interessa molt. Doncs 7 dones i de diferents... generacions, sí. És una feinada, eh? Sí. Però hi havia gent que em deia, si no sabés que hagués vist el teu nom allí, diria que això ho ha fet una dona. Veus? Dic, no. Si he d'escriure sobre una dona de 80 anys, no em poso a preguntar-li a una senyora de 80 anys què pensa, no. Això ho portes a dins. Per això ve, suposo, perquè com que ja sempre m'ha interessat, sempre m'he parat atenció a les dones, com funcionen, com es mouen, què diuen, però no és que prenguis notes, això va quedant aquí dintre i tard o d'hora et surt, perquè un escriptor ha de ser observador també. Sembla que no hi és i sempre hi és. En els detalls més petits ho ha fotografiat tot. De manera gairebé inconscient, no voluntariosament, però, saps? I es fixa, s'ha de fixar, perquè si no, clar, si ha de parlar de l'ànima humana, com en parlarà si no s'hi fixa, si va pel món mirant, clar, saps? Però m'ha fet molta gràcia perquè normalment, a vegades ho dic, en aquest cas, avui no ho he dit, però dic, només us heu de seure aquí tranquils, us faig el tercer grau i ja està. I al dit aquesta frase he pensat, avui el tercer grau serà del Víctor cap a mi, no? Com a escriptor observador, però vull dir, aquesta observació del detall, de tot aquest conjunt de coses, no? Sí. Surt natural, també, no? Sí. Sempre t'has fixat en el detall, sempre has tingut aquesta cosa. I tant, i tant, sí, molt. D'aquesta fotografia visual, de memòria. Molt visual, soc molt visual, sí, molt. I lligat a 7 dones i un home sol, veu una història immoral. Immoral, sí. Sí, aquesta és la història d'un matrimoni de mitjana edat que, bé, han passat una etapa en què el tema sexual no acaba de tirar endavant, la cosa està avorrida i tal, i si més no, d'ella cap a ell. I ell, són dues persones molt diferents, ell és un home més aviat més religiós, més conservador, ella és una dona molt més liberal, però ell pren la determinació una mica a contracor de la seva manera de veure el món i contracta els serveis d'un gigoló perquè mantingui relacions amb la seva dona, però sense dir-li que és un gigoló. És a dir, ordeix la trama de tal manera que sembli que és una trobada casual, que es coneixen i que això tingui futur. El que passa que el contracte és ell, no és ella. Ella considera que és una situació absolutament corrent i normal i, clar, com que l'altre té informació del marit, pot jugar amb avantatge per arribar a ella, si no seria difícil. I aleshores, clar, però quan l'altre li explica, el marit acaba descobrint una dona de la qual no en sabia absolutament res. Que a vegades estem compartint la vida amb algú, la vida i el llit, i en un determinat moment pots descobrir que aquella persona no és com tu pensaves, sinó que és una altra persona. Però depèn de qui tinguis al costat, allò potser tampoc surt, perquè, clar, l'altre també ha de ser un estímul, i segons com, a vegades un, segons en qui viu, es reprimeix
O no, depèn, no? Depèn de... Les parelles depèn de com siguin, cadascuna és com és. Hi ha persones que són molt estimulants per una altra i altres que són al contrari, depèn. O potser s'ha acabat aquella etapa d'aquell viatge i potser et convindria tu has canviat i et convindria una altra persona, un altre company de viatge per aquesta nova etapa, aquesta nova Mònica o aquest nou Víctor o el que sigui, es digui Joan, Pere, com sigui, no? I aleshores, doncs, clar, i ell s'espanta, clar, ha obert una porta que després no pot tancar perquè l'Anna, que és el personatge, és una dona que li sembla insòlita. I ves per on ell ha teixit una cosa que també ella ha descobert altres coses. És a dir que, però no hi ha, el títol d'un ésser immoral no és un judici, sinó és el lector qui ha de posar-ho, saps? No arribarà igual. No fa judicis morals, jo, no, cadascú. Cadascú que prengui la reflexió que toca. N'hi haurà que ja quan llegeixi la sinopsi directament ja no es quedaran al llibre i d'altres que tindran moltes ganes de... Sí, clar. És un títol irònic una mica, un ésser immoral. Però és la realitat de la vida. Realment són coses que, encara que no ens sembli, passen i són. Oh, i tant. Bueno, si hi ha molts marits que contracten gigolos, no ho sé. Aquí ja, això crec que no ho sabrem. Hi havia lectores que em deien, m'agradaria que el meu marit em fes parli amb ell. Bueno, si parla amb ell ja no tindrà gràcia. Regali-li el llibre, podeu... Bueno, nosaltres ho diem de Sant Jordi, però encara que hagi passat Sant Jordi, tot l'any hauria de ser Sant Jordi. Tot l'any, hauríem de llegir tot l'any. Jo llegeixo tot cada dia de la meva vida, clar. Jo animo a tots els telespectadors que agafin, se'n vagin a la llibreria i comprin una història immoral del Víctor, no? Perquè no sabem què pot passar, al igual. Possiblement, fins i tot hi ha algun matrimoni que amb el llibre, escolta, la cosa ha agafat... És que la gelosia, a vegades la gelosia es disfressa d'amor, però a vegades és vanitat ferida. I a vegades hi ha hagut convidats que ho han dit també, que aquest punt de gelosia també ens pot portar també pot ser un estímul, no? Però clar, en el punt adequat, però on està el punt adequat? Ah, clar. Però cada parella ha de trobar el seu punt. De moment començarem amb una història immoral. Sí. No, haurem de fer 7 dones i un home sol i després la història immoral. Molt interessant. És igual, sí. L'ordre... És igual l'ordre, no? L'ordre és igual, sí. Però que van molt lligats. I aleshores, un de molt diferent, no? L'any següent, 2011, Cor de Brau. Sí. Hi ha un canvi de temàtica total. Sí, aquesta és una novel·la animalista. Defensa dels drets dels animals a viure una vida amb dignitat. Jo crec que no ens podem dir humans mentre no tractem els animals amb humanitat. Perquè ells tenen tant de dret a viure en aquest món, en aquest planeta, com nosaltres. No som els reis del mamo nosaltres, no? I pensem que els animals estan al nostre servei i els utilitzem. Els que ens van bé els fem servir de companyia, molt bé. Els altres, els que ens fan por, els apartem. Els altres ens els mengem. Els altres, saps? Però sembla com si nosaltres som els amos i ells estan aquí per divertir-nos, per entretenir-nos. A les curses de brau primer els torturem i després els matem i ens fan riure. A qui li faci riure això, no? I, saps? Però és que, esclar, hi ha gent, doncs no pot ser. Tristament, hi ha unes atrocitats, unes barbaritats. Sí, clar. Impressionants. Per això no ens podem dir humans si no tractem els humans, els altres éssers vius, amb humanitat. Cor de Brau, que en parlàvem perquè s'havia fet l'arrogància humana, no? Sí, vaig fer una adaptació en teatre que es diu L'arrogància humana, que és una adaptació d'aquesta obra animalista. I l'obra teatral encara és més animalista que la novel·la. La novel·la ho és, molt, però clar, una obra de teatre era més síntesi i és molt més animalista. Sí. I arribem a la novel·la, al llibre, Els amants de la Rambla del Celler, 2017. Sí. És molt bonic. Sí, és un llibre bonic. És un llibre humanista, de relacions humanes. Té una base real, que és que jo veia passar sempre 2 vellets per davant de la finestra cada dia a la mateixa hora i em va cridar l'atenció, vaig fer un article parlant d'ells, després els vaig conèixer a ells, tenien ja 90 anys, i va llegir l'article, els va agradar moltíssim, jo no ho sabia, després em van ensenyar que el tenien emmarcat al rebedor,
i va morir ell als 93 i ell als 96, i en el llibre conservo algunes coses que són certes, com els seus noms, Joan i Maria, Marieta, i algun detall. Però eren persones absolutament normals, no tenien vida de pel·lícula. Aleshores, la novel·la és tot ficció, però barrejo personatges reals amb altres de ficció, perquè apareixen gent... La novel·la té 3 escenaris, que és Sant Cugat, Barcelona, amb 3 barris, que són Gràcia, Sarrià i Poble Sec, i París, Saint-Germain-des-Prés, a l'època de la Bohèmia, i aleshores doncs, surten molts personatges en la novel·la. I alguns són reals, com la Simone de Beauvoir, Yves Montand, Simone Signoret, Charles Aznavour, Serge Gainsbourg, Jacques Prévert. Són personatges reals que apareixen, i alguns altres també, i que interactuen amb els de ficció. Però és una novel·la humanista on hi veiem els 2 pols de la naturalesa humana. La naturalesa humana és capaç de les més grans atrocitats que puguem imaginar, de les barbaritats més grans que sabem que hi ha al llarg de la història, ho han fet éssers humans. No ho han fet animals, que diem, sinó animals racionals, nosaltres, i al mateix temps l'ésser humà és capaç de la tendresa més meravellosa, dels actes de generositat també més grans. Som això, saps? I quan la novel·la surt el tema del nazisme, a través d'una persona que era de Santpedor i que va viure realment, Josep Bailina, que va ser un supervivent de Mauthausen i que va salvar la vida de Joaquim Amat Piniella, i clar, i veiem que a vegades quan diem que Hitler, Franco, Mussolini eren monstres, no hem de dir-ho, això, perquè això és banalitzar el que significa. Si tu dius que Franco, Hitler o Mussolini eren monstres i que el nazisme era una monstruositat, sembla com si això fos una cosa extraterrestre que havia caigut aquí i que l'havies d'entomar. Però en realitat no era d'aquí. No. Tota aquesta gent era d'aquí, eren éssers humans i van néixer del ventre d'una senyora, tots aquests personatges que hem dit. I la seva mare era una dona absolutament normal i corrent. I ells, quan eren nens i jugaven a pilota i feien de tot. És després que van canviant, no? Hitler té un professor que li va canviar les idees i esdevé el que esdevé. Però eren éssers humans, per tant no eren monstres. Si diem que és un monstre sembla com si fos una cosa a part. No, això forma part de la naturalesa humana, aquesta maldat. I es desenvolupa o no segons qui. Per tant, aquests individus eren com branques, però el tronc som nosaltres. El tronc és la humanitat, o si vols les arrels, no? Surten d'aquí i surten aquestes branques terribles. Però si assumim que això està dintre nostre, que això forma part de la humanitat, doncs és quan prenem consciència del que és realment aquesta cosa que portem a dins, i que són aquests 2 pols, no? Que són capaços de coses meravelloses i al mateix temps doncs, veiem el que passava a Mauthausen, per exemple, oi? Un camp d'extermini on apareix a la novel·la també que hi havia una escala, a Mauthausen hi havia una escala de 186 graons que havien de pujar els presos i, clar, pujaven pedres de 60 quilos. I estem parlant d'homes que prou feines passaven 40, ells. Si la pedra trontollava i queia, i no la podien pujar, o quedaven endarrerits, hi havia allà un mur de 50 metres i els deien, suïcida't. Suïcida't. I per això li deien el mur, la ironia, el mur dels paracaigudistes. I és colpidor. Per això ho feien homes, éssers humans, no feien extraterrestres. Per això dic, saps? Si diem monstres, sí, no, eren éssers humans, malignes, terriblement malignes, però... O bé els deien, doncs, mira, podem matar-te tu, o si no vols morir, matem el que va davant teu. Tu tries. I tu havies de decidir... Encara és més atroç. Clar, perquè el que va davant pot ser el teu pare o el teu fill. Això encara és més atroç. I és d'una perversitat, no? És d'aquella malignitat. Clar, tot això surt reflectit a la novel·la, però en canvi, paral·lelament, surt doncs moltes altres coses,
o la figura de la dona, que té un paper cabdal en tota la novel·la, la figura del maltractament que ha rebut la dona ha estat un ésser... El que ha fet clar, bàsicament l'home, perquè el món és androcèntric, amb la dona no té perdó en realitat, perquè no estem parlant d'una etapa, estem parlant des de sempre de tota la història, des de sempre, saps? I s'ha encotillat el cervell de la dona, no s'ha permès que es desenvolupés, perquè se li ha dit que la dona no havia de pensar, simplement el que havia de fer doncs, una feina domèstica i la reproducció, una mera feina reproductiva, i no calia pensar, l'home ja pensava per ella, ja la protegia. Això és pervers. Però la dona ha hagut de desenvolupar en silenci tot un món mental que a l'home no li calia perquè tenia una vida externa, però la dona, com que estava encotillada en un espai molt determinat, i per això tantes dones que volien fer alguna cosa havien de posar-se un nom d'home. Està ple d'escriptores que per poder escriure o publicar havien de posar-se un nom d'home. Correcte, sí. És que ho has dit bé, és que des de sempre. Sí, des de sempre. Des de sempre. Des de sempre, clar, perquè també la força física, clar, l'home domina la dona, doncs aleshores des de les coves també passa el mateix. I aleshores tot això apareix, hi ha un tros que apareix que, per exemple, doncs, a París, a Saint-Germain-des-Prés, els oncles, ell català i ella francesa, d'un dels personatges, doncs la mare d'aquest personatge enviava, quan era petit, l'enviava sempre els 3 mesos de vacances a l'estiu a París perquè veiés una mica de món, aquí hi havia franquisme. I aleshores, doncs, allà ell creix com a persona i aquell local, aquella braseria que tenen allà es diu La Tondie i és un homenatge a les dones que van tondre, que van pelar el zero quan va acabar la Segona Guerra Mundial a França, que les acusaven d'haver tingut relacions sentimentals amb alemanys. I aleshores els donaven oli de recí perquè defequessin al mig del carrer, les humiliaven, les despullaven davant de tothom. Era una cosa, en deien depuració d'això. I allà s'hi barrejava el morbo, gent que no era demòcrata, que utilitzava allò per el morbo de despullar les dones i veure-la allà vexada, de pelar-les, de sentir-se ell, que alguns eren col·laboracionistes dels alemanys, però així semblava que es dignificaven i canviaven. És a dir, el que es va fer va ser horrorós. Era una vexació de la dona, era una cosa terrible. La prova és que era tan masclista que hi va haver molts homes a França que van tenir relacions sentimentals amb dones alemanyes. Perquè no només van venir alemanys, van venir moltes dones alemanyes que treballaven a les oficines, a França, per exemple, i, clar, van tenir... La gent a la guerra s'enamora de qui s'enamora, i aleshores van tenir relacions amb homes francesos. Els homes mai ningú els va passar comptes per haver tingut relacions amb dones alemanyes. I és que el gran botí de guerra sempre és la dona. En una guerra el gran botí és la dona. Per això hi ha tantes violacions. Ho fan ara els exèrcits, també. No, si és que no ha canviat, Clar, no és que sigui, dius, estem parlant... No. Ara encara es violen les dones perquè és una manera de vexar l'enemic. La dona és el símbol, és una possessió. Aleshores dir, violar la teva dona és hem entrat fins a la cuina de casa teva i t'hem pres la dignitat, l'honor, tot això. En canvi, que una dona tingui relacions amb l'home, no, perquè l'home no és una possessió. I per tant, està molt bé que l'home, mira, faci el que faci, amb l'enemiga és igual. Però, per tant, ningú passava comptes, ningú els va pelar el zero ni res, només les dones. Això és... És molt trist i molt dur. Això ho havien fet els feixistes espanyols també i de fet això era una còpia del que van fer els francesos. Tot això surt de la novel·la, però paral·lelment hi ha situacions d'una tendresa extraordinària, molt emotiva i és una part, és això, la condició humana. I crida tant l'atenció, és fascinant la condició humana, fascinant. Sí. Tant per bo com per Sí, dolent, clar, no? clar. Però el saber on està el límit de la... Tu parles de tendresa, on està el límit de la tendresa i on s'ha arribat amb el límit de ser cruel, no? La crueltat. I tot això veient passejar dos avis, Vic? Sí, exacte. És curiós. Déu-n'hi-do, sí, és veritat. I quan els hi vas explicar,
A veure, no sé si al principi quan els hi vas parlar de l'article, que feies el llibre, no sé, sí que has explicat que tenien emmarcat el menjador de... L'article, sí, que es deia així. No, els feia il·lusió, clar, i de fet, jo vaig estar 6 anys fent aquest llibre, 6 anys, i em deien... Corri, Víctor, corri, perquè, clar, nosaltres ja... Clar, estem parlant... Ella va morir als 96, i als 93 jo em feia molta il·lusió que ells fossin, quan jo presentes el llibre per primera vegada, que ells hi fossin i tot, perquè feia... Però no hi vaig ser temps, i clar, hi havia la neta i la filla, però clar, el maco era que ells haguessin estat també, perquè com a mínim un, almenys, oi? Però no va ser possible, però eren persones encantadores. Estic molt content d'haver-los conegut, però quan penso, podria ser una novel·la a partir d'aquí, en aquell moment no sabia què faria. No sabia, perquè tenia, bé, ells, a partir d'aquí, però clar, com que no tenien una vida, que dius, ai, mira, aquí hi ha moltes coses que... No hi havia res d'això. Era una vida absolutament normal, gent absolutament normal, res de glamour, era gent correnta, normal, meravellosa, gent de peu, gent quotidiana, gent... És que realment, en el detall quotidià, a vegades hi ha la bellesa més bonica, no? Sí, clar, l'has de saber veure. Sí, però clar, què seria de la literatura sense la condició humana? Si justament treballem, o el teatre, de les profundes contradiccions que té l'ésser humà, dels conflictes. Sense conflicte no hi ha història. No hi ha història, no pots sortir a l'escenari. Si no hi ha conflicte, o la novel·la no, saps? Estàs contenta? Sí, jo també. Molt bé. Què fem? Estem contents? Sí, estem molt contents. Som molt feliços. Clar, doncs jo no estic contenta, ja tenim el conflicte. L'espectador ja s'interessa. Si tots estem molt d'acord, vull dir, saps? De manera que la literatura que seria d'ella sense la seva font màxima, que és la condició humana. Les teves primeres lletres, quines van ser? Perdó? Les teves primeres lletres. Coses que escrivia, però escrivia coses, sí, de jovenet ja m'agradava molt escriure, molt. M'agradava, de petit a les classes, ja parlo de molt petit, fins i tot els dictats m'agradaven molt. No feia faltes, m'agradava, saps? Les lletres, la gramàtica, era una cosa que m'agradava molt de petit. No feia faltes, te les estimaves, no feia faltes. Com aquest respecte i aquesta educació cap a les lletres, no? Sí, em preocupava molt. Escriure bé, saps? Però ja és una inclinació. No saps per què allò, igual que el que té una inclinació per la música, oi? És el mateix. Mira, jo el tenia per les lletres, construir les lletres. Hi ha qui té l'arquitectura dins, doncs, saps? Construeix edificis, vol construir... Doncs aquí construeixes, amb les paraules pots fer moltes construccions. Has construït moltíssim. I per què... A veure, has construït moltíssim, has parlat de la poesia. És a dir, no, jo poesia, no. No en sé, no. No em surt, no em neix. Però l'assaig, el teatre, la novel·la, què és el que primer et va cridar l'atenció? Què és el que més... La novel·la. Sí? La novel·la és el que m'agrada més, sí, la novel·la. L'assaig l'escric per necessitat... A veure, jo soc un escriptor que viu d'un país que no és lliure. Aleshores, jo no puc concebre que un escriptor visqui al marge dels problemes del seu país. No ho puc concebre. Hi ha gent que aconsegueix viure al marge. Bé, millor per ells. Jo no puc. És a dir, si el meu país no és lliure, jo m'he de comprometre. És que tinc l'obligació. Una com a ésser humà i l'altra com a escriptor. Perquè mira, si fos manyà, doncs bé, soc manyà, doncs faig un altre tipus de feina. Però si soc escriptor, de què parlaré? Del sexe dels àngels? Doncs he de parlar d'això, puc parlar de moltes altres coses, però també d'això. I aleshores jo crec que en un poble que no és lliure, els escriptors d'aquell poble tenen l'obligació d'implicar-se en la llibertat d'aquell poble, amb totes les conseqüències. I la prova és que quan venen governs totalitaris, el primer que escabatxinen són els escriptors i cantautors, perquè és el que més odien, la paraula, l'argumentació. El discurs intel·lectual de tot allò és el que més odien i, per tant, els pelen. I a Víctor Jara el van pelar perquè deia el que deia. No volien sentir el que deia. Però has d'assumir-ho. Però el que m'agrada més és la novel·la. Per això a vegades m'agrada molt poder parlar sense haver de parlar de política, perquè, clar, m'agraden moltes altres coses, no? M'apassiona el cinema.
El cinema és el meu gran amor de tota la vida. I el cinema és el primer amor de la meva vida. Perquè abans que descobrís que m'agradaven les dones, les noies, ja m'havia enamorat del cinema. El cinema em deixava de petitó, ja, i per tant, saps? Molt bé. I els amants del Ramassaller hi ha molt cinema. De fet, als llibres meus sempre surt molt cinema, però aquí n'hi ha molt, també. Sí, surt, perquè bé, és un llenguatge que m'apassiona. T'encanta la novel·la? Apassionat del cinema? Alguna altra passió? Alguna cosa que t'agradi molt, també? Que m'agradi molt? Sí, a més. així com el cinema i la... Tant com això, no. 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 Aquestes, no. Sí, una com a plaer, perquè no faig cinema, jo no em dedico professionalment, i com a plaer, com a espectador, no em canso de veure pel·lícules que a vegades ja he vist i això les torno a veure perquè són molt bones i m'encanta. Admiro com estan fetes, el que es pot dir a vegades en pocs segons, algunes escenes, si mires, per exemple, Centaures del desert, de John Ford, la manera com t'explica una història pràcticament en pocs segons, amb unes poques imatges, gairebé el començament de la pel·lícula, i veus tota una història. Quan arriba John Wayne a casa hi ha un matrimoni i en pocs segons veus que hi ha hagut una història en el passat entre John Wayne i la dona d'aquella casa, i com ell agafa la jaqueta d'ell i la plega, se la mira, i hi ha una... Saps? És un joc de... I dius, ostres, m'ha fet estimar el cinema, John Ford, per exemple, no? Et diuen, són genis, són autèntics genis, però bé, potser hi haurà algú que no li motiva gens, pot ser. Però jo quan veig una obra d'aquestes és que, ostres, si visqués li diria, escolta, John Ford, escolta, moltíssimes gràcies, no? Moltíssimes gràcies per tantes hores de felicitat. Sí. Llàstima que no l'hagis conegut. M'hauria agradat, sí. No només ell, hi ha molts altres, no? Sí, Howard Hawks, Billy Wilder, Ernst Lubitsch, hi ha gent, ostres, meravellosa, gent... Hi ha autors que t'hagin... Autors que de petit t'hagin... Els primers que potser t'hagin arribat. Que sempre n'hi ha algun que és el primer que has descobert, o el primer que t'ha encuriosit, el primer que t'ha fet agafar un llibre... Sí, no... Bé, per autors... Bé, quan era petit no em fixava tampoc tant en els noms dels autors, perquè llavors no... Bé, jo també, la meva etapa de quan anava a l'escola, l'escola d'aleshores no tenia res a veure amb l'actual. Per tant, no és que els mestres et fessin llegir, no sé, era una escola franquista absoluta i per tant pots imaginar que jo anava a l'escola no de bon grat, perquè era una escola on, a més, pagaven. Allà pagaven, no podien pagar per res, és a dir, no era un plaent a l'escola. Per tant, no t'ensenyaven a estimar els llibres, evidentment, mai. Me'ls vaig haver d'estimar jo per mi mateix. Mai em van estimular a llegir, mai em van estimular a res, no? I hi havia, en una banda, hi havia el crucifix i a l'altra banda hi havia la figura del Franco. O potser hi havia Franco i el José Antonio i estaven... Això formava part del... I havies de cantar, jo havia cantat el Cara al Sol i te feien formar al carrer, al pati, així, amb el braç així, tal. Aquest era l'ensenyament. Però això et demostra també que per molt que tal hagin volgut alliçonar, no han aconseguit, perquè el cervell de l'home té una facultat que ells odien, que és que pot pensar. I per molt que et facin cantar Cara al Sol i et facin sortir al pati i et posin el Cara del Franco i del José Antonio i tot això, dius, a mi no em dominareu. No, i no ho han fet. No. No ho han fet perquè a la vista està tot el que tu t'estimes, la literatura, les lletres... I la llibertat. La llibertat ho és tot. Sense llibertat la vida no té cap sentit. Cap. Tenim molta cosa per descobrir. Se'ns ha fet l'hora molt curta. Jo ara continuaria fent-te molta... Perquè primer he fet una repassada i ara ja estàvem en una tertúlia més personal, no? Però sí, se'ns ha fet l'hora molt curteta. Jo he disfrutat moltíssim. També, molt bé, sí. Suposo que continuaràs escrivint? Sí, clar. Tens més projectes? Estàs ja? Sí, no. En algun projecte, no? No, clar, és lògic. Sempre... Bé, a veure, quan acabes una novel·la... Sí. Que és un procés molt lent, i és com fer submarinisme. Quan tu et pots submergir, però no pots pujar després de cop. No.
has de fer una descompressió i, per tant, t'has d'aturar perquè deixes tot un univers que has creat. I de cop i volta has d'oxigenar i després, doncs, ficar-te en un altre que creïs, però ha d'haver-hi un espai. Però tinc un altre llibre que està acabat, que és un assaig, que és un llibre que, de fet, ja havia tocat en altres llibres, però aquí ho faig en profunditat, que és l'absolut paral·lelisme que hi ha entre el maltractament de les dones i el maltractament dels estats a un poble oprimit. El que canvia és l'estructura de poder, que en un govern o és un home individualment a una dona, en un pis. Però la mecànica psicològica, el perfil psicològic és exactament el mateix. El mateix. I en el llibre vaig posant tots aquests paral·lelismes perquè vegis que és exactament el mateix. La manera com Espanya tracta Catalunya és exactament el mateix que com un maltractador tracta la seva dona. Exactament igual, amb els mateixos paràmetres mentals. Amb una agressivitat o una altra, un d'amagatotis, perquè no ho pot dir, ella apareix en blaus o ella mateixa ho calla, i l'altre una estructura de poder, amb una violència estructural, institucional, d'una altra manera, o a vegades amb porres, però sempre és el maltractador com tracta la víctima. I aquest està acabat. No sé quan sortirà. Això vol dir que com que tens més projectes i no pares d'escriure, hi ha moltes lletres i moltes coses a dir, tornaràs a venir al programa i poder fer una horeta més de tertúlia amb tot el que ens ha quedat, perquè sempre queden coses. Jo el que us convido, que sempre dic cada setmana, és que viatgeu, sempre utilitzo aquesta paraula que m'agrada moltíssim, per la web del Víctor Aleixandre, per totes aquestes històries que té, ja ho veieu, no? O sigui, teniu per tots els gustos. Teniu assaigs, teniu la política, que és un tema tan actual, tan nostre, precisament ara en aquests moments, no? Teniu unes novel·les interessantíssimes. Les dones, ja sabeu que jo soc molt pro dones, he fet molts programes amb grans escriptores, i és impressionant, jo crec que estareu d'acord amb mi, en escoltar el Víctor quan parla del tema de la dona. És una meravella, Víctor, jo m'he quedat encantada. És que és així, és que no té perdó el que passa. Per tant, és que jo crec que cada una de les temàtiques que toques, dels gèneres que toques, és absolutament interessant. Per tant, no teniu excusa, podeu viatjar per la web, podeu anar a les llibreries, el poden trobar a qualsevol llibreria, no hi ha cap problema. Alguna vegada els llibres desapareixen, però molt puntualment tant de bo desapareguessin. No, però el podeu trobar molt fàcilment. Els llibreters no poden tenir tot, però avui dia, quan no hi ha un llibre en una llibreria, 3 dies el tens. Perfecte. O sigui que teniu tot molt fàcil, molt senzill per endinsar-vos en el món del Víctor Aleixandre, si no ho heu fet, o si us falta encara algun llibre, no? Moltes gràcies. Gràcies, Mònica. He disfrutat moltíssim aquesta tarda, de veritat. Un plaer tenir-te aquí i espero tornar a coincidir molt aviat. A mi m'acompanyaràs amb les lectures, perquè jo ara començaré a viatjar també en el teu món literari. Qualsevol dubte que tinguis. Sí, jo et faré saber després totes les sensacions que tinc. No, això és molt maco saber-ho. La veritat és que m'ha interessat molt anar-te descobrint aquí. És enriquidor per l'autor també, perquè clar, no pots saber, no? Les emocions són tan personals que són teves. Però jo avui marxo molt plena i amb moltes ganes. Jo crec que els nostres telespectadors també. Així que espero veure't molt aviat. Gràcies. I no paris, que ho fas. Sí, no tant. Magníficament. Moltíssimes gràcies a vosaltres també per acompanyar-nos durant aquesta horeta. L'emissió d'avui és una cosa més especial i a mi m'agradaria repetir molts més programes, fer molt més seguit. Us esperem el dijous a De la mà de la cultura. Moltíssimes gràcies i molt bona tarda. Fins ben aviat.